Avui toca llegir el capítol 6 del llibre que estic llegint ara, del Gaudí i el secret de les tres creus. Bueno, ahir no vaig llegir perquè em vaig escapar en quants dies sense haver llegit, perquè anem a la meitat de capítol i estem amb un llibre de tenir o sigui que anaven que la vida era l'Aldrich, no? És una cosa més excessiva, vale? Estem ara, ens entrenem pel capítol 6 a veure de què tracta la història, perquè si és una història molt precisa. Vale, començo per aquí. El grup d'en Bernat, després de revisar exhaustivament els 3 graons i no trobar-hi res, ha tornat a baixar i ha fet una darrera i definitiva ascensió, pujant tots junts cada graó i comptant en veu alta. Com que l'escala no és gaire ampla, pugen una mica encogits i esperen no trobar-se cap japonès a fi de no haver-se de separar i caure en el perill de descomptar-se per 5a vegada. Si ara mateix baixés un japonès i se'ls trobés de cara, segur que no podria resistir la temptació de retratar-los o, quasi millor, filmar-nos mentre pugen tots agafats i comptant amb una cantarella quasi escolar, ja que es creuria que, com a mínim, es tractava d'un ritual dels nadius d'aquí que es deu fer cada cert període de temps, com els budistes fan 7 voltes a la seva muntanya sagrada. Però per sort per a ells i per desgràcies per al japonès no es topen amb ningú. En Marc mira la Laia que s'hi demanat clemència. No sap com dir al seu pare perquè no ha estat ni capaços de comptar correctament els graons. Quin comando més galdós! Finalment, quan arriben a un graó que tots alhora estan d'acord que ha de ser el 89, es posen a investigar-lo amb avidesa, com si ara haguessin de guanyar el temps perdut amunt i avall. Però el graó resta mut als seus precs. Almenys si després de fer el préssec, pujant i baixant 5 vegades, poguéssim arribar al premi de la troballa, tot el pròleg quedaria oblidat. Però si després de la seva organització inicial encara arriben sense haver trobat res, ja sap com se sentirà. Ell, que està acostumat a ser un dels 2 nois més brillants de la seva classe, ara s'han vist arrossegant per un pallasso divertit que li ha après la seva capacitat d'eficàcia. Si més no, han rigut bastant amb en Bernat, o sigui que vagi una cosa per l'altra. Comencen el descens i en arribar a baix, les carreres dels altres 3 els indiquen que han trobat alguna cosa. Millor, pensa en Marc, així potser ens estalviarem de donar explicacions de les bajanades que hem arribat a fer per aconseguir comptar uns graons. L'atura els mostra cofoia el paper calcat amb els símbols de la pedra. Es queden tots bocabadats. En Bernat, de sobte, recupera la seva passió pel misteri i en Marc i la Laia intenten concentrar-se en els símbols que tenen al davant, tot i que d'entrada s'han quedat tan sorpresos com els que s'han trobat. Sabeu què significa tot això? Diu en Marc. No, de moment no sabem si es tracta d'algun símbol químic o d'unes inicials d'algú o d'unes lletres que per a l'Aldrich tenien significat i que per a nosaltres de moment no en tenen cap. Mentre la Laia i els 2 nois contemplen el full de paper, l'atura aprofita per mirar al seu voltant i veure si troba alguna cosa que lligui amb aquells símbols. Així ha a parar a una portalada d'estelada que recorda un zodíac que, abans en entrar, ja li havia cridat l'atenció, tot i que no s'hi havia aturat gens. No és que hi vegi cap relació, però sent ganes de cridar-los a fi que vegin el brau tan imponent que hi ha a la façana. Ei, veniu, mireu! No és a temps de dir res més. Tots estan capficats en el tema que creuen que acaba de trobar la solució i corren cap a ella. Tots just acaben d'arribar-hi. Un esperit aixordador els deixa amb els timpans plens de xiulets. Una pols blanca s'aixeca a pocs metres davant seu i dotzenes de persones comencen a córrer com esperitades. El crit de l'atura els ha salvat. Just al costat d'on eren fins ara, acaba de caure una pedra grandiosa que es deu haver després d'algun lloc de bastant amunt. Si arriben a ser a sota, no ho expliquen. Òndia! Quina canya! Si no ens haguéssim mogut d'allà, ens hauríem deixat més plans que una anxova de l'escala, diu en Bernat, que s'ha quedat blanc de l'ensurt. Els costes de creure, però les evidències són les evidències i la pedrota arrodonida i grossa és allà, a terra, després del seu feliç viatge des de les alçades.
Ara comença a arribar-hi el personal de les obres amb tanques i eines i els obliguen a retirar-se de la zona del perill. Vaja, el perill hi era abans i no ara. Em sembla, se'n riu en Bernat, que quan ja està protegit es torna molt valent. Hi ha un embolic de gent que venen i van, de cares encuriosides per veure la pedra, d'obrers que posen tanques i priven el pas i pretenen que la gent els deixi en pau. Ells deixaven retirar-se uns metres i acabar de fer la reunió per esbrinar el seu misteri. Amb tot això, han retornat fins a l'entrada i l'Aquí, qui havia passat un moment per la recepció a buscar fullets de propaganda, se'ls acosta amb un somriure d'orella a orella. Mireu, les lletres! Els mostra d'un díptic de propaganda de l'obra de Gaudí on apareix l'emblema del Parkway amb l'estrella de 5 puntes i les lletres PG. De cine, noia, exclama la Laia. Ara només ens falta entendre això del triangle invertit. Potser al Parkway hi ha alguna figura que té aquesta forma, qui ho sap, potser allà acabarem d'entendre què vol dir això, afegeix en Peter mentre mira el rellotge i se n'adona que ja són més de les 6. Pensa que ja no val la pena intentar-ho ara perquè fins que no arribin al parc i comencin a buscar se'ls farà fosc i haurà estat un viatge inútil. Sabeu què us proposaria jo ara? Anar a prendre alguna cosa per celebrar que tenim el tresor a la punta dels dits. Almenys ara ja sabem que l'hem de buscar al Parkway i demà a 9:15 ens trobem a l'entrada del parc per començar les noves investigacions que esperem que siguin tan profitoses com les d'avui. Visca el tresor de l'avi Aldrich, crida en Bernat amb tanta emoció com si l'avi fos el seu. Hi ha un detall del qual ells no s'han adonat, i és que mentre mantenien la darrera conversa, uns lladregots especialitzats en turistes que van a la Sagrada Família i que vetllaven la càmera de la Kitty i la bossa de la Laia, ho han sentit tot. Un dels homes li ha fet un gest a l'altre, gest que el darrer ha entès perfectament com un «deixem-m'ho estar per ara». S'han retirat a un racó i han decidit que era molt millor acompanyar demà aquesta família de babaus a buscar el tresor del Parkway que no pas una càmera i una bossa més. Per tant, abandonen la idea de plomar-los ara mateix per la més atractiva de prendre's el tresor quan l'hagin trobat. A més, aquí hi ha prou gent per acabar el dia sense haver d'aixecar la llebre entre aquesta família que demà ens durà a una peça més grossa. Si haguessis sentit amb quina emoció parlaven del tresor, ha de ser alguna cosa important, tio, segur. I se'n van tots ben conxorxats a seguir amb les seves activitats diàries d'apropiar-se d'allò que no és seu. El grup, amb l'emoció de la troballa de la pista, la caiguda de la pedra que quasi els atrapa i la posterior descoberta del significat de les lletres, estan tan emocionats que si s'han adonat la presència dels lladres que han estat a punt de prendre's d'algunes coses i que, finalment, demà els acompanyaran discretament, esclar, al parc a buscar el tresor. Ah, per cert, diu la Laia a en Peter i al seu fill, nosaltres aquest vespre anem a una festa que fan a Gràcia. No voleu pas apuntar-vos-hi? Oh, moltes gràcies. Ens agradaria, però estem convidats a sopar a casa d'uns coneguts meus, coses de la feina, i ara quedaria malament que els contraiéssim per anar-nos de festa. És en Peter qui ha contestat perquè al Marc el sopar li sembla un rotllo, i ara que ja li comença a descobrir el truc de les cinemalades d'en Bernat, se n'adona que ho passaria molt millor a la festa. Però sap que no cal que ho intenti perquè el seu pare amb els compromisos és molt estricte. Escolta, si et sembla que el teu fill vingui a la festa mentre tu te'n vas al sopar, per mi no hi ha inconvenient. Pot dormir a l'habitació d'en Bernat i segur que s'ho passa més bé que no pas en un sopar d'adults. La Laia acaba de trobar la solució ideal. Tots pensen el mateix i alhora miren en Peter per saber com reaccionarà. Ell mira el seu fill i l'interroga. T'agradaria, Marc? Sí, la veritat és que molt. Doncs bé, si veres no és molèstia per mi, no hi ha cap. Visca! Sonen a cor les veus del Bernat i l'atura mentre la Quita aplaudeix la decisió i el Marc abraça el seu pare. I aquí quedem ja del capítol 7, dels llibres ja que estem llegint, ja anem per la meitat. O sigui, ens queda molts capítols encara, però demà seguiré i així.